Aquest programa internacional d'avaluació de les competències en adults és una avaluació internacional dels adults en la qual examinem 3 competències concretes: la lectora, i explicaré una mica més en detall què vol dir, després la competència numèrica i la resolució de problemes en entorns tecnològics. Aquestes competències són competències clau per al processament de la informació i són bàsiques en la societat de coneixement en les que vivim. I pel que fa a la competència lectora és la capacitat d'entendre, avaluar, utilitzar i poder interactuar amb textos escrits. Competència matemàtica es defineix com la capacitat d'accedir, utilitzar, interpretar i comunicar informació matemàtica i idees matemàtiques. I l'últim àmbit, resolució de problemes en entorns tecnològics, en ambients tecnològics, accedir a la informació, per exemple, per internet, accedir a la informació que es mostra en forma de correus electrònics o altres tipus de visualitzacions de pantalla. Els resultats es presenten en una escala de 0 a 500. Espanya va tenir un resultat relativament pobre. En competència lectora als adults la puntuació mitjana és 252, que era significativament per sota de la mitjana, i pel que fa a competència matemàtica 246, molt per sota de la mitjana. Espanya i Itàlia van estar a la part inferior, a la cua de la taula en termes comparatius, i països en comparació com Japó, en països com Japó, Finlàndia i els Països Baixos. Pel que fa a la generació més jove, aquí podem veure que a Espanya les persones de 16 a 24 anys que encara estan a l'educació o acaben de marxar del sistema educatiu, una vegada més, comparativament, els seus resultats van ser pobres. Va ser millor el seu resultat que els de la població general, total, però com veieu, el promítja en competència lectora 280, això pel que fa a l'interval de 16 a 24 anys. A Espanya el resultat mig per aquest grup era de 264 punts. En competència matemàtica, tots els països va ser 271 la mitjana, i a Espanya els joves van tenir un resultat mitjà de 255. Aquí, per exemple, pel que fa a competència lectora, hem descrit 5 nivells. Els nivells 4 i 5, bàsicament, són els nivells més alts, i són els nivells als quals les persones, pel que fa a la competència lectora, poden perfectament, o veritablement, o normalment, llegir textos força llargs i complexos en els quals, per exemple, la pregunta els demana que obtinguin informació de diferents parts del text i potser fins i tot informació de fora del text, metainformació. I pel que fa als nivells 1, 2 i 3, aquestes persones amb aquest nivell realment només poden llegir textos molt simples i respondre preguntes en les que han de trobar informacions puntuals tenint en compte els resultats globals, els resultats mitjos globals. Espanya té moltes més persones en els nivells 2, 1 i inferior a 1 que el promig de països de l'OCDE, i considerablement un percentatge molt menor de la població en els nivells 3 i superiors. De vegades aquest s'ha descrit com un dels gràfics que més poden pressionar-nos, sobretot per aquells que tenim més de 50 anys. El que veiem bàsicament és que les persones que són més grans de 30 anys, a mida que augmenta l'edat, la puntuació de competència es disminueix. Pot ser simplement que les persones que tenen de 55 a 65 anys han rebut menys educació, han rebut una educació de menor qualitat. I crec que cal que ens donem compte d'això, però al mateix temps pot ser un efecte com, per exemple, del deteriorament cognitiu associat a l'envelliment. El que veiem aquí és que els punts blaus són la competència lectora, la mitjana dels països de l'OCDE, els punts grisos són la competència matemàtica, la mitjana dels països de l'OCDE, i la línia vermella és la mitjana d'Espanya. Per resumir, alguns aspectes clau per a Espanya. El primer que cal tenir en compte és que aquí a Espanya observem nivells força baixos de competència lectora i matemàtica en la població adulta. En segon lloc, és important destacar que els adults joves a Espanya
té uns resultats considerablement millors que els dels seus més grans, però la competència dels joves segueix sent baixa en comparació amb la dels seus companys d'altres països participants. Els immigrants en Espanya tenen competències particularment pobres en els idiomes d'Espanya i la competència lectora i matemàtica, de fet, importa més enllà del seu valor intrínsec. Nivells més alts estan associats a millors paràmetres econòmics i una major probabilitat de participar en el mercat laboral i de tenir uns salaris més alts i fins i tot també té un impacte en criteris no econòmics. Els joves i els adults, per fi els tenim a tots junts. I el William ens ensenyava l'evolució per edat i ens comparava en aquesta gràfica amb Corea, Finlàndia i uns altres països i deia, però és que si compares els adults i els joves a Espanya, és dels països on relativament els joves estan millor. I dius, per què és això? Home, ja ens ho podíem esperar. Perquè és que si et mires els països on hi ha més diferències entre joves i adults, en termes de competències, són els que hi ha més diferències a nivell de credencials educatives. Corea i Espanya, nosaltres, si ens ho mirem en perspectiva històrica, són els països, ja ho sabíem per Education at a Glance, això abans, que més han expandit els seus sistemes educatius en els darrers 30 anys. Aquest desenvolupament educatiu ha estat associat a una expansió educativa, no tant a un canvi de la qualitat de l'educació que es feia. No és que l'educació s'ha tornat molt millor i per això les competències milloren molt dels joves, sinó que hi ha molta més gent amb més educació. Quan ens mirem el rendiment de tots els individus amb una educació terciària, és a dir, universitaris, cicles formatius de grau superior, el que veiem que a Espanya és un dels països on hi ha major diferència en competències entre una persona amb estudis terciaris i una persona amb estudis secundaris superiors. És a dir, aquesta tendència que tenim al nostre país de que si aconsegueixes passar la criba de l'obligatòria a la postobligatòria fa sentit apostar fort per la terciària, en termes de competències fa sentit, però és que també sabem que en termes dels premis que et dona el mercat laboral, sobretot en protecció respecte de l'atur, és dels països on més important és el paper de la terciària a l'hora de protegir-te de l'atur, que és l'impacte que té l'atur i la precarietat laboral sobre la pèrdua de competències dels individus. I això és molt interessant. Això és molt interessant perquè, clar, en aquest país d'atur i de precarietat en sabeu una mica. I el que et trobes és que a Espanya un dels problemes que té és que, a més, dius, bueno, podien fer-ho millor el sistema formatiu? Sí, podien fer-ho millor. Però és que un dels problemes que té és que després d'haver format aquesta població, el mercat laboral els col·loca en posicions de desavantatge, en posicions de precarietat, que el que suposen és que aquestes competències que han adquirit en el sistema de formació les perden amb el temps perquè no les fan servir, perquè no poden apostar per elles, perquè no es poden formar en condicions, o perquè estan a l'atur, i tot aquest esforç que estàs fent en formar-los, un mercat laboral degradat està fent que es malbaratin aquests esforços públics. Un altre element molt important, comentava el William, les dades sobre formació al llarg de la vida, i aquest és un aspecte que val la pena perquè per primer cop tenim algunes dades. Si alguns de vosaltres, per alguna raó, esteu propers al sistema de formació per l'ocupació en aquest país, ja sigui per la formació ocupacional pels aturats o la contínua a l'empresa, sabreu que de dades no és precisament del que més tenim. No sabem gaire bé el que passa, de què serveix aquesta formació. El que sí que sabem és ni tan sols a vegades quanta gent, quantes accions formatives fem. Perquè quantes més accions formatives ja està justificada la despesa. O sigui, un país que no tenia articulat un mecanisme de governança, de provisió d'aquesta formació, actualment està a nivells d'accés a la formació per l'ocupació homologables al seu entorn internacional. L'altra lectura és amb quina qualitat, que és la pregunta que ens queda, i amb quin nivell d'equitat. Perquè, clar, si una funció té aquesta formació, sobretot la que va pels aturats, és atendre aquelles poblacions que més ho necessiten. I el que ens trobem és que, això comentava el William, que allà un dels països on veiem més
inequitat, més desigualtat en l'ús d'aquesta formació per l'ocupació és Espanya. No solament hi ha desigualtats d'accés, perdó, també hi ha desigualtats d'ús. És a dir, no solament els que més tenen més n'accedeixen, sinó en treuen més profit. Si jo tinc un nivell educatiu més alt, la formació que jo faré li trec més profit a l'hora d'incrementar les meves competències, desenvolupar-les, que si el meu nivell educatiu original és més baix. Per tant, treballar per una població amb nivells educatius baixos, que és la realitat que nosaltres tenim, requereix tenir això en compte. Tu no pots donar formació a dojo, com fem nosaltres, intentant assolir nivells de cobertura homologables i no preocupar-te de qui l'està fent servir. Hi ha perfils de vulnerabilitat que s'han de tenir presents a l'hora de formular la política pública, perquè és que si no l'efectivitat d'aquesta formació serà molt baixa. Finalment, un element que em sembla de les contribucions més rellevants de PIAC i de l'Skills Strategy que es va presentar anteriorment per part de l'OCDE, i és el replantejament, el qüestionament de com són les relacions entre la formació i l'ocupació en els països. Sí que és cert que en tots els països el ritme d'expansió del sistema educatiu és més alt que el ritme que l'economia és capaç d'absorbir nou talent. Els nivells en un país on la formació no és precisament de la més elevada respecte als països de l'entorn, és el país on veiem més situacions de sobrequalificació per als llocs de treball que tenim al nostre país. I més important que això, perquè dius, mira, la sobrequalificació, mira, han tingut una experiència. El que tenim, i que som líders a l'OCDE, és en infrautilització de les competències dels treballadors a l'empresa. Aquí tothom li ha estat l'assa dels cops de dir és que no respon al mercat, no respon a les necessitats del mercat, és que no està prou adaptada a les necessitats de les empreses. Diu, sort, perquè és que si estigués responent allò estaríem en el sistema educatiu de fa 30 anys. El que hem de començar a demanar-li a l'empresa és que comenci a respondre al pas endavant que ja ha fet la formació. Que les nostres polítiques laborals i de promoció econòmica comencin a homologar-se amb l'esforç que hem fet amb educació.